Segons dades de la Federació de Concessionaris Facon Auto, la matriculació de vehicles total al municipi de l'Escala l'any passat va ser de 126, una xifra un 11,9% inferior a la de l'any 2008, quan se'n van matricular 143. Si la comparació es fa amb el 2007, la baixa és del 44%. A l'Escala, durant el 2009, les marques més venudes van ser Citroën i Peugeot, amb 17 vehicles matriculats cadascuna d'elles. Les segueixen Nissan i Volkswagen, amb 11 vehicles matriculats, i Seat, amb 10. Bé, a finals de l'any passat sí que va haver-hi una millora respecte a primers d'any, perquè l'actuació aquesta del Plan Zapatero va anar molt bé, va reactivar una mica el mercat, que estava bastant baix. No obstant, evidentment, no es va arribar a les quotes de mercat dels altres anys. Personalment, aquí a l'Escala potser hem fet la meitat de vehicles que els altres anys, no? Però bé, s'ha de donar gràcies que una mica d'aquí i una mica d'allà doncs es va arribar a reactivar una miqueta, i això va ajudar una miqueta a acabar d'arribar a final d'any, no? El cas dels grans concessionaris, el problema que han tingut és que són estructures molt grans i això els ha provocat doncs, que el no cuidar molt la postventa, o sigui, personalitzar molt el client, quan té un problema tu estàs al seu costat, quan té un problema al vehicle, donar-li un vehicle de substitució sense que ell li suposi cap càrrec. Doncs, tota aquesta sèrie de detalls que tenim als tallers que són propers al client, doncs, ha fet que nosaltres al taller tinguem feina, a diferència d'ells que purament s'han dedicat a la venda de vehicle nou, i clar, una vegada els ha fallat el vehicle nou, evidentment han notat que no hi havia venda i al darrere no els ha funcionat. I això és la meva conclusió que veig en el que és aquesta crisi que hi ha ara, en aquest moment. En baixar les vendes i els marges de guany que tenen els concessionaris degut a les ofertes que s'han de fer per atraure els clients, el manteniment i reparació de vehicles s'ha convertit en la principal font d'ingressos. En el cas nostre, que és una empresa familiar de tota la vida, el que sí comptem és amb una gran quantitat de clients de sempre, i això en temps difícils doncs, el que fa és la gent que té vehicle doncs, quan té que fer una revisió, quan té que doncs, ve cap aquí amb nosaltres i nosaltres li donem tot el tipus de servei. Això, doncs, la gent no ha canviat de vehicle, però per altra banda el repara més. Aquest any nosaltres podem estar doncs, contents perquè els resultats han sigut molt bons i d'alguna manera el que és la venda que no hi ha hagut de nou hi ha hagut d'usat i per altra banda ha augmentat també el que és la reparació de vehicle. Els marges comercials avui en dia que nosaltres tenim amb les vendes dels cotxes, la gent es pot pensar una cosa, però realment és una altra completament diferent. Anys enrere hi havia uns marges comercials bastant macos, però avui en dia, amb les ajudes que hi ha del Plan Zapatero, està clar que el concessionari té que vendre a costa de col·laborar econòmicament i una part de l'aportació del govern central la fa el propi govern central, la Generalitat, però l'altra part la posa la marca i la marca la posa esperant que tu col·laboris. Aleshores, això va en detriment de del teu marge comercial i ha arribat un moment que amb la venda d'un cotxe hi guanyes molt pocs diners, a nivell de negoci és mínim, però bé, el que es tracta és de poder tirar un cotxe, diguéssim, un altre cotxe nou al carrer i bueno, aquest cotxe després té un manteniment, un seguiment, en fi, la qüestió és captar clientela de la manera que sigui, però està clar que ha canviat molt el tema d'uns anys cap aquí, ha canviat moltíssim. Una altra estratègia de màrqueting i venda és anar oferint models nous perquè els clients s'acostin a preguntar. Qualsevol opció és bona per anar superant la crisi.